Hola, ja fa unes setmanes que s'han estrenat els nous episodis de One Piece en català i això no és només una bona notícia pels fans de l'anime. Durant dècades hem gaudit de moltes sèries d'animació en català i hem pogut créixer veient anime en la nostra llengua. Això ha fet que el català esdevingui una llengua present en l'entreteniment i una llengua de cultura. I no només això, sinó que el doblatge en valencià també ha tingut molta repercussió en els nous aprenents de valencià. Gràcies a One Piece o a sèries com Bola de Drac, moltes persones han aconseguit parlar valencià. One Piece, a més, és un exemple de molt bon doblatge, de molt bona continuïtat pel que fa a les veus de sempre, pel que fa a la terminologia, tan rica i acurada, i a més, amb un llenguatge senzill, però sense passar-nos de frenada i ficant coses castellanes o absurdes. D'aquesta manera, doncs, s'ha convertit en una gran eina de normalització lingüística. Un dels últims productes sorgits de l'univers One Piece és el live action de Netflix, que tot i no comptar amb un doblatge en català, està disponible amb uns subtítols en català de gran qualitat, que mantenen la continuïtat del manga i l'anime. Per això, trobem de vital importància el doblatge del live action de One Piece, tant en la versió catalana com en la versió valenciana. I així com la tripulació dels Barret de Palla, valencians i catalans hem de fer força per obtindre el doblatge en les nostres versions. Adeu, família!